Soc dona, soc mare, soc ripollesa, però jo no faig servir el totis ni trobo raonable que els homes parlin en femení. La nostra llengua no ens discrimina, qui ho fa són les persones, i ja és hora que tots plegats entenguem que se'ns ha de jutjar i valorar per les nostres aptituds, pels nostres defectes, per les nostres virtuts, per les nostres accions, però mai pel nostre sexe. És hora que tots plegats erradiquem la misogínia i la discriminació sexual presents a la nostra societat. I no ho aconseguirem amb lemes buits ni amb pancartes liles. Ho aconseguirem demostrant que tenim la determinació, la capacitat i el talent suficients per competir a tots nivells amb els homes, a la cuina, al taller, al despatx o a la sala de plens d'un ajuntament. Bona diada, catalanes! En novembre es commemora el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència vers les Dones, una causa col·lectiva que per poder reeixir ens necessita a tots. A Catalunya, cada any moren assassinades desenes de dones a mans de les seves parelles, exparelles, marits o exmarits. Una vergonya que ens interpel·la a tots i que ens obliga a mobilitzar-nos plegats. Quan parlem de l'eliminació de la violència vers les dones, però, no només ens referim a la violència física, sinó també a les humiliacions, als menyspreus, a les anul·lacions i a les submissions. L'odi a les dones, lluny de ser erradicat de la societat ripollesa i catalana, creix de manera preocupant i exponencial, atiat per la seva normalització als mitjans de comunicació i a les xarxes socials i per culpa dels constants i frenètics canvis demogràfics. Les onades immigratòries procedents de països on els drets i llibertats de les dones són ínfims, o ni tan sols són reconeguts, agreuja una dinàmica que comença a afectar la seguretat pública i que obliga les administracions a abocar recursos cada cop més abundants en un problema que a ple segle XXI ja hauria d'estar resolt i superat. Nenes de 8, 10 o 12 anys que són percebudes com a objectes sexuals per les seves famílies o comunitats i que són tapades amb vels perquè no puguin provocar els companys d'aula o els professors en una visió pederàstica i malaltissa que cap administració pública hauria de tolerar. Adolescents que són empeses a matrimonis forçats amb cosins, oncles o desconeguts i que sovint són arrossegades als països d'origen dels pares, on se'ls arrabassa el passaport i se les obliga a conviure amb marits que no han escollit, essent violades des de la mateixa nit de noces. Joves que són assenyalades per les seves pròpies famílies per motius religiosos i són víctimes dels mal anomenats crims d'honor, crims deshonrosos que atempten contra la vida humana i contra les llibertats més fonamentals. Nenes que són sotmeses a mutilacions genitals que els ocasionen greus seqüeles físiques i psicològiques de per vida. Tot això, tan greu, la Generalitat de Catalunya ho obvia en la declaració institucional que facilita els ajuntaments catalans. En un text insuficient i covard, es limiten a denunciar el petó forçat d'un entrenador a una jugadora de futbol. Episodi vergonyós i condemnable, certament, però aquesta condemna enèrgica no hauria pas de ser incompatible amb la denúncia de totes aquestes altres violències misògenes, importades de cultures estrangeres i antioccidentals, que prosperen i arrelen amb força a casa nostra per culpa de la inacció i silenci de les institucions. No es pot fer una declaració en motiu del 25 de novembre i deixar sense veu a qui més ho necessita, a qui menys micròfons té, a qui més silenci administratiu amuntega. El 25 de novembre es commemora el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència vers les dones, vers totes, sigui quina sigui la seva edat, la seva religió, la seva professió o el seu origen. El govern municipal de Ripoll sempre farà costat a les víctimes de la misogínia, independentment de les etiquetes que això comporti. Per això hem redactat aquesta declaració pròpia i hem declinat llegir la que ens va facilitar el Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat en considerar-la insuficient, ambigua i covard. Sí, si em permeten, respecte al manifest del Dia Internacional de les Dones que han llegit entre totes, lamentar un cop més aquest feminisme estrany i selectiu que ataca amb bel·ligerància la societat i l'home occidentals i que perdona i exculpa la misogínia extrema d'altres comunitats i cultures, que han menció en el seu manifest a la mutilació genital femenina, malgrat que avui en dia hi ha milers de nenes que viuen a casa nostra en risc de patir-la. Cap menció tampoc al vel islàmic que vexa, humilia i insulta milions de nenes i de dones, no només a l'Afganistan, també a Ripoll, al Ripollès i a Catalunya. Cap menció a la segregació que es produeix en alguns centres de culte, on les dones creients pateixen una discriminació flagrant, obligades a entrar per la porta de darrere i a pregar en una cambra a part per no contaminar ni provocar els homes, i no parlo de Bagdad, parlo de Ripoll.
Cap menció als casaments forçats i pactats que afecten centenars de nenes nascudes a casa nostra d'origen immigrant que amb tota mena de pressions, coaccions i amenaces són lliurades a cosins o a parents i que són violades la nit de noces. Aquest feminisme seu, que troba més greu la suposada pressió estètica, el fet que es regalin nines a les nenes o que et preguntin quan seràs mare, que no pas els casaments forçats o les mutilacions genitals, jo no el comparteixo, perquè això no és feminisme, és cinisme i és covardia. I no seré còmplice ni d'aquest cinisme ni d'aquesta covardia. Per tant, vull deixar constància que no combrego amb el manifest interessat i descafeinat que han llegit a Suara. A les aules públiques de Ripoll hem vist nenes d'11 anys tapades amb vel islàmic i amb màniga llarga tot l'any. I no hem dit res. Bé, jo sí que ho he dit. Vostès no han dit res. No han dit res perquè, goita, ja s'ho faran, és la seva cultura, s'ha de respectar. Han proclamat Ripoll vila feminista. Cada any llegeixen manifestos abrandats aquí dins a la sala de plens i a la plaça, però a l'hora de la veritat cedeixen davant la misogínia islàmica per no ser etiquetats d'islamòfobs. I no només això, sinó que assenyalen a qui sí que té el valor i la coherència de denunciar-ho. He presentat aquesta moció per principis i per dignitat, sabent que me la tombaran sense despentinar-se. Ho he fet perquè Ripoll aviat semblarà Teheran, i no pas perquè hi hagi dones cremant vels als carrers ni fent trontollar els fonaments de la misogínia islàmica, no, sinó perquè cada cop hi ha més dones tapades de cap a peus, mentre 16 regidors es dediquen a fer proclames buides sense sortir mai de la zona de confort. Quan tot això se'ns en vagi de les mans, que ningú pugui dir que a Ripoll l'islam polític no va trobar oposició, perquè hi ha oposició. Visca Ripoll i visca Catalunya. Tenim 16 regidors que voten a favor de l'ús de l'hijab a l'administració pública, que voten a favor de l'obertura d'una mesquita que segrega per sexes i que discrimina clarament a la dona i que després, en un acte de cinisme i d'hipocresia totals, doncs decideixen proposar i aprovar que Ripoll sigui considerada vila feminista. Si la seva visió del feminisme i de la igualtat consisteix en permetre i fomentar que als nostres carrers cada cop hi hagi més dones tapades amb vel islàmic i cada cop n'hi hagin menys amb els cabells voleiant lliurement, doncs és evident que no compartim en absolut la seva visió esbiaixada del feminisme i que per tant votarem en contra de les seves propostes en considerar-les una farsa. Ripoll no té tolerància vers cap violència, ni la masclista ni de cap altre tipus. Per tant, no trobem convenient posar aquest tipus de cartelleria a l'entrada ni a la sortida del poble, perquè el que ha de quedar claríssim és que hi ha tolerància zero amb absolutament qualsevol violència de qualsevol tipus i contra qualsevol persona, col·lectiu o el que sigui. Per tant, no crec que sigui convenient col·locar aquesta cartelleria perquè som totalment contraris a qualsevol tipus de violència. En tot cas, en podríem posar un de genèric de Ripoll, tolerància zero amb les violències, però no per aquest cas en concret. Sí, senyora Chantal? Un aclariment, Evidentment, no crec que ningú dels que som aquí siguem tolerants amb la violència, però sí que deixar clar que la violència masclista és una xacra en si mateixa i que, per tant, si volem fer polítiques feministes, el que hem de fer és lluitar en definitiva, em repeteixo, no? Però és per un tema que acaba afectant a més de la meitat de la població només pel fet de ser dones. A mi em preocupa una mica que vostè consideri polítiques feministes posar un cartell a l'entrada i a la sortida del poble, perquè dubto molt que amb això aconsegueixi revertir la situació. Per tant, jo crec que els diners i els recursos s'han d'enfocar realment cap a polítiques reals i que tinguin una incidència a nivell pràctic i no pas amb simbolismes d'aquest tipus. El feminisme és una lluita noble, necessària, imprescindible, però vostès l'han convertit en el joc dels disbarats. Volen dur-ho tan al límit que no s'adonen que generen justament l'efecte contrari a la societat. Com més extravagants i radicals són les seves propostes, més rebuig i desafecció generen. No calia cap conselleria d'Igualtat i Feminismes, perquè totes i cadascuna de les conselleries i dels departaments d'aquesta institució ja tenen el deure inherent de vetllar i batallar per la igualtat. Però la capacitat d'Esquerra Republicana per crear noves guinguetes va veure en el feminisme l'esquer perfecte.
De cara a la galeria semblarem progressistes i de cara cap endins, doncs, goita, col·locarem la germana de l'exconsellera Vergés i 4 amiguets més. I ara Junts s'afegeix a la festa i demana agilitzar els tràmits per concedir les subvencions de 2024 del Departament d'Igualtat i Feminismes. Em faran repassar la llista de contractats, no deu ser que ara també hi tenen parents seus? Un departament que es dedica a sancionar el lliurepensament i a subvencionar entitats marroquines com Ibn Battuta, encarregades de promoure la misogínia islàmica i d'empaitar judicialment els batlles que fiscalitzen el padró per evitar fraus i astúcies. Vostès creuen que subvencionant aquestes associacions que defensen lleis religioses de fa 1.400 anys i que consideren que la dona s'ha de tapar perquè provoca sexualment contribueixen a la igualtat i al feminisme? M'amoïna un xic, el concepte que tenen d'igualtat i feminisme. De fora estant, saben què sembla? Fa l'efecte que perceben la dona com el sexe inferior, a qui cal protegir i a qui cal promocionar. Cert grau de paternalisme es podria entendre, però en excés no és contraproduent. Les seves discriminacions positives per accedir als llocs de treball han devaluat els mèrits i aptituds de les dones que optaven a aquestes places, perquè de cop i volta tothom qüestiona si hi han accedit perquè s'ho mereixien o perquè calia complir quotes. Això és un greuge per nosaltres, perquè som perfectament capaces d'arribar als llocs més alts sense haver de menester ni padrins ni lleis coercitives. Mai no s'havien invertit tants recursos en polítiques feministes i mai no hi havia hagut tanta afluència d'agressions, assetjaments, violacions i assassinats. Hom diria que no han encertat gaire la metodologia de treball. Segur que han identificat bé el problema? Volen dir que el problema no és que massa sovint centren els esforços en un àmbit reduït de víctimes i n'exclouen interessadament d'altres? Acluquen els ulls i diuen no, això no és pas masclisme ni misogínia, això és multiculturalitat, diversitat, riquesa. Farien bé de destapar-se els ulls i afrontar la realitat encara que sigui dura. Han deixat entrar immigració procedent de països on no existeixen els drets de les nenes ni de les dones. Si no tenen valor d'actuar contra això que han importat, no perpetuïn l'errada. No poden omplir el país de misògens i llavors dir que cal crear conselleries, abocar recursos i agilitzar subvencions. Volen preservar els drets de les dones i reduir la discriminació i la violència que pateixen? No obrin més punts liles, tanquin fronteres. I davant la lliçó que han intentat donar-nos aquí, avui, em ve al cap una pregunta. A les eleccions al Parlament de Catalunya, Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i PSC, quantes caps de llista dona han tingut? Quantes? Ja els hi responc jo. Cap. Bé, Junts en va tenir una, però a última hora hi va haver de ficar un nom al capdavant perquè havien de menystenir la senyora Borràs, oi? Si vostès creuen en la discriminació positiva, realment, per què no l'apliquen? Quan passin de la teoria a la pràctica, avisin-nos i en tornem a parlar.